Moisés Hurtado, com dèiem, és un noi polifacètic, polivalent i amb moltes possibilitats, no, Pilar? I amb un cert ritme, no? Sí? Podríem dir d'alguna manera. És que hem volgut repescar unes imatges. S'ha quedat ara estonat, amb això, cert ritme. M'està assustant. Et sona fer classes de ball? Sí, me suena algo de un derbi de filiales. Sí? Ell, tu ets el de la borra, el de la dreta, no? Sí. Sí, és la versió Barça. West Side Story, traslladada al món del futbol. I la veritat és que déu-n'hi-do el ritme que tens. Déu-n'hi-do, no està malament, no? Sí, la verdad es que... Van a fer classes amb la Coco Comín. Fui un poco engañado allí, porque no sabía que iba a hacer eso. Y fui el único que... Fui el único que... Has vingut al gol a gol i aquí estàs, tu. Era el único que bailaba con mallas, también, porque tenía los tejanos muy apretados y no podía... Ah, no diguis. Això us passa per voler marcar paquet, home. Aquí ve el duel, el duel de baix. Això és el que deia que recorda una mica el West Side Story. Això va ser el minut zero, no? De fa 3 o 4 anys, no? Sí. Veiem també el Jofre, aquí el primer de l'esquerra és el Jofre. Escolta, però això no és fàcil, eh? Home, a veure... Estuvimos casi toda la tarde ahí ensayando. Lo ves, com no és fàcil. Ah, jo em pensava que era improvisat, això. Home, no, o sigui, hi ha quatre passos aquí. Què, Riqui, què et sembla, això? Doncs em sembla que hauries d'anar a Operación Triunfo, eh? Sí. Sense anar més lluny. Com es diu el programa? Un paso adelante, no? Ah, un paso adelante. Si ha après a ballar Fernando Romay, si ha après a ballar Fernando Romay... Que per cert, balla un rato aquell tio. Home, t'ho diràs. Bueno, és que el Fernando... Perdona, el Fernando Romay ho sap fer tot, eh? No sé si t'has fixat, però el que veig... És un showman. És un showman, el tio aquest. De tota manera, no m'estranya que ho foti bé, perquè els de l'Espanyol sempre la ballem. O sigui que no m'estranya gens ni mica que ho faci bé. Riqui, Moisés, moltes gràcies per haver estat avui aquí amb nosaltres en aquest gol a gol especial amb motiu de la Marató de Televisió de Catalunya. Pilar, recordem on s'ha de trucar per fer els donatius. El 905, 11, 12, 13. No, si ja després de tot el dia, el partit de la Marató, aquí abans fent també, recollint impressions a Barça, d'Espanyol, de diferents equips entre els convidats de la Marató. 905, 11, 12, 13 per fer les seves aportacions.